L'obra de Shakespeare, Otello, aconsegueix fer sortir a Giuseppe Verdi del seu retir professional després d'haver-se consagrat amb Aida. Verdi tornarà als escenaris amb l'obra homònima del Capità, que va ser estrenada a Milà el 1887. Ara, el governador Otello desembarca al Liceu de Barcelona tal i com ho va fer a Xipre, al compàs d'una gran tempesta que es fon amb la celebració dels xipriotes per tornar a veure el seu governador. La seva ciutat, però, no és la que era abans de combatre els turcs, i els seus dos fidels ajudants, Iago i Cassio, lluitaran per un ascens. Iago, per la seva gelosia i les seves maquinacions, alterarà psicològicament a Otello i a Desdèmona, la seva dona, contra la que descarregarà la seva fúria en un impuls masclista i misògin. Otello, l'exemple històric d'home triomfador, arriba al nostre segle per mostrar els valors que no s'entenen ni es justifiquen. La gelosia, la misogínia, la supremacia de l'home sobre la dona i l'ànsia de poder, sigui com sigui. Gustavo Dudamel i Amelini Ermeyer seran els encarregats de posar l'espectador davant el mirall de la història. Aconseguirà Otello consagrar la seva glòria? A. Sí, és un heroi nacional a Xipre. B. No, traït per aquells que li eren més fidels. C. Sí, però es va canviar de bàndol i va lluitar amb els turcs. No et perdis el desenllaç.